El barri del Raval, al districte de Ciutat Vella de Barcelona, ha apagat aquesta nit la fúria d'un grup de descontrolats. La pitjor part se la van portar a l'edifici del Magba, on, com ara veiem, aquest matí s'arreglaven els desperfectes. Què va passar? Doncs tot va començar amb una manifestació de veïns per demanar a l'Ajuntament que rectifiqui un pla urbanístic. Els veïns no estan d'acord amb el que es vol fer a l'anomenat forat de la vergonya, que és un solar al barri de la Ribera que fa molt temps que està desocupat i que ara s'urbanitzarà. La protesta va ser tranquil·la, però com ja ha passat tantes altres vegades, al final un grup que, segons els veïns, no té res a veure amb ells, va enfrontar-se amb els Mossos amb molta violència. Millor que en vegin les imatges. Cap a quarts de nou del vespre, una manifestació d'unes 200 persones pujava per la Via Laietana de Barcelona. Cridaven consignes contra el pla urbanístic aprovat per l'Ajuntament i que redissenya el conegut forat de la vergonya al barri de la Ribera. En arribar a la plaça dels Àngels, just davant del Magba, un grup de violents va llançar pots de pintura contra la façana del museu i també contra els Mossos, que es van desplegar ràpidament pels carrers dels voltants. L'ambient es va caldejar. De cop, una trinxera i un bazooka. Els radicals van llançar tres coets contra la policia i l'edifici del Magba. La batalla campal es va saldar amb un mosso d'esquadra ferit lleu i dos detinguts acusats de danys i atemptat contra agents de l'autoritat. Aquests són els fets. Ara anem cap a l'escenari de la batalla, a la plaça dels Àngels de Barcelona, per veure com s'està treballant per arreglar els desperfectes davant del Magba. Tenim Mireia Prats. Mireia, el principal problema és la pintura. Sí, és la pintura, unes taques de pintura que estan ara, a hores d'ara, a uns 10-12 metres d'aquesta façana del Magba, com podeu veure darrere meu. I els operaris han fet una petita pausa per anar a dinar, ara per tant no treballen, però s'hi tornaran a posar a la tarda. Diem la pintura perquè, curiosament, els projectils que veiem en aquest vídeo dels fets van impactar contra aquesta façana, però en cap moment van trencar cap vidre ni han malmès cap tipus de material de la façana del museu. Un museu que ha obert, us hem de dir, amb normalitat, a les 11 del matí, com cada dia, i el vigilant de seguretat ens comentava que avui era un dia normal, tranquil, s'ha viscut un matí tranquil, com si aquí no hagués passat res. En un altre escenari dels fets noticiables, aquest matí la policia ha prestat declaració als dos detinguts d'ahir la nit, un noi i una noia, que s'espera que les pròximes hores passin a disposició judicial. I la resta de notícia és aquestes tasques de manteniment i neteja que s'han fet, hem de dir, amb força rapidesa, perquè quan hem arribat hi havia una paret que encara hi havia un grafiti i ara, a hores d'ara, ja no hi és. La façana del Magba era aquest matí un clar estampat del que va passar ahir al vespre en aquesta plaça. Les marques de pintura que membres del servei de neteja començaven a treure mostren encara el lloc on va començar la batalla campal entre la policia i un grup de descontrolats. Aquest, però, no és l'únic lloc que ha patit les conseqüències. Els treballadors d'una oficina de la Caixa i una botiga del carrer Portaferrissa s'han trobat aquest matí amb els vidres de la porta trencats. Els veïns que van convocar la manifestació es desvinculen totalment d'aquests actes vandàlics i asseguren que van començar acabada la protesta. La manifestació pacífica inicial havia començat a mitja tarda en contra del començament de les obres en aquest solar al costat del Mercat de Santa Caterina, que els veïns anomenen Forat de la Vergonya. Segons els veïns, aquestes obres han començat sense consens, sense respectar la idea inicial del veïnat i amb una presència policial desmesurada. Creo que ha habido una falta de tacto por parte del ayuntamiento de mandar a las fuerzas de policía en lugar de enviar a los negociadores y haber explicado al barrio qué es lo que hay que hacer, haber pulido las pequeñas diferencias que hubieran y haberse puesto de acuerdo. Però aquestes diferències amb l'Ajuntament venen de lluny. Fa 20 anys que s'espera que s'urbanitzi el solar i ara en fa 6 els veïns van prendre la iniciativa i van plantar arbres, van fer un hort i el van aprofitar per jugar a bàsquet i a futbol. L'Ajuntament hi vol fer un parc amb equipaments i el veïnat denuncia que no s'ha respectat la seva iniciativa. Doncs l'Ajuntament de Barcelona ja ha reaccionat als incidents d'ahir, assegurant que no tenen res a veure amb el projecte urbanístic del Forat de la Vergonya. Assegurant que els instigadors són grups organitzats d'ocupes que han convertit el Raval en l'escenari de les seves accions. És més, diuen que els incidents d'ahir es van coordinar des d'una casa ocupada del casc antic i que hi haurien participat també ocupes d'altres ciutats catalanes. Per això teníem notícies des de feia 48 hores aproximadament que es preparava una gran concentració que volia tornar a fer servir d'excusa, en aquest cas, aquest projecte d'urbanització, per sabotejar i provocar aldarulls al centre de la ciutat.
Això és un grup de gent que protesta i protesten.